Actualitat, perquè ara el que fem és parlar de la situació que fa molt de temps que dura a les pistes de Paco Águila, conegut també com Can Ferreter, al barri de Canyet, perquè allà entren gairebé a les fosques. El robatori de cablejat a principis d'octubre ha provocat aquesta situació i ara, amb el canvi d'hora, doncs clar, es fa fosc més aviat i, per tant, encara ho pateixen més. Ho està seguint la Berta Soler, que ha anat fins allà. Bona tarda, Berta. Bona tarda, Carles. Doncs sí, només 8 dels 52 focus que habitualment il·luminaven aquestes instal·lacions esportives, les pistes Paco Águila, actualment funcionen. Això passa perquè van patir un robatori de cablejat que impossibilita l'encesa del total dels focus de llum. A més, aquesta problemàtica amb el canvi d'hora s'ha agreujat, ja que la foscor limita molt els entrenaments dels esportistes, sobretot dels més menuts, i també dificulta molt la tasca dels entrenadors. De tot plegat, en podem parlar amb en David Gallego, qui és el president de la Unió Gimnàstica Esportiva de Badalona. Bona tarda, David. Hola, bona tarda. Què està passant amb aquesta situació que s'allarga tant? L'Ajuntament comenta que està en tràmit de reparació. Per què s'allarga tant? Doncs la veritat és que no ho sabem, perquè des de l'Ajuntament no ens donen cap informació i sempre que preguntem són balons fora de estem en ello. A tot això ara s'hi suma la problemàtica del canvi d'hora. Com ha afectat això als entrenaments? Doncs comença a afectar perquè ara començarà la temporada de pista i tindrem problemes perquè no podem entrenar bé a la part de salt de perxa, no podem fer les tanques, no podem fer llançaments. Teniu pensat traslladar-vos a alguna altra instal·lació esportiva? No, en principi no, perquè entenem que això ha de ser temporal, però esperem que sigui temporal. Val, nosaltres ara també volem parlar amb els atletes, que al final són els que són els més perjudicats. Tenim aquí amb nosaltres a la Marta Guirao, qui és entrenadora d'un grup d'esportistes dels més petitons. Bona tarda, Marta. Bona tarda. No sé quines recomanacions els has donat als més menuts perquè entrenin i potser per prevenir riscos. Doncs ara amb el canvi d'hora es fa fosc molt més aviat i hem recomanat que portin, si volen, alguna llanterna, algun frontal, però clar, al ser petit i estar tota l'estona corrent, els és incòmode, llavors per ara no els porten. Però això està dificultant molt els entrenaments perquè a l'hora de fer, per exemple, sèries en aquesta zona, costa molt que puguin veure clarament. Fins fa una setmana amb aquests nens encara podien aprofitar la llum de dia, no?, per entrenar. Com ho estan vivint ells? Doncs home, es poden neguitosos perquè el no haver-hi llum sempre, qualsevol cosa els posa més nerviosos del compte. Però sobretot a l'hora d'entrenar el torn dels grans, que és el meu torn en aquest cas, a partir de les 7 encara és molt més fosc i estem tenint doncs, molts problemes per fer segons quines disciplines, per exemple les tanques, no podem fer-les a les fosques, evidentment, o els salts o llançaments a les fosques no es poden fer, això està costant molt. Heu notat que hagi disminuït el nombre d'alumnes per aquesta situació? Sí, això està també afectant, ja que cada vegada hi ha menys nens, o sigui, hi ha nens que s'apunten, però cada vegada hi ha menys nens a les pistes, perquè també el fet de tenir una mala instal·lació, de faltar material, de tenir la pista sense homologar, tot això dificulta que al final els socis es vulguin apuntar i venir al club. Tot això que comentes, no? Volem parlar també, com deia, tu ets atleta, federada. No sé, tens molts companys que han estat campions, em sembla. Com us afecta això a l'hora de també aquestes situacions que comentaves, de material antic? Com us afecta a vosaltres, el vostre rendiment? Sobretot el tema de les lesions, ja que, com bé dius, tenim atletes que han arribat a campionats d'Espanya i fins i tot d'Europa, que han sigut campions d'Espanya inclús, i tot el tema de la pista sense homologar, la falta de material, les males condicions, al final afecta tant el rendiment, físicament, mentalment, perquè clar, tothom vol entrenar en unes pistes en bones condicions, i també a l'hora de poder organitzar competicions, que per un club és molt positiu fer competicions a casa seva i nosaltres no les podem fer. No sé si ho han pres a través de xarxes socials algunes iniciatives per queixar-vos d'aquesta situació? Sí, a xarxes estem molt actius, tant a Twitter, Instagram, ara també comencem amb TikTok a fer alguns vídeos i el que intentem sobretot és doncs reclamar que d'una vegada ens puguin arreglar aquestes instal·lacions per als nostres esportistes. Moltes gràcies, Marta. A vosaltres. Doncs ja ho veieu, Carles, la paciència dels esportistes i entrenadors de Paco Águila s'esgota. Recordem que en aquestes instal·lacions esportives també hi entrenen jugadors del Rugby Club Badalona, que a través de les xarxes socials han demanat a l'Ajuntament que actuï amb urgència. Gràcies, Berta. Doncs seguirem aquest tema, que com deia ja fa temps que s'arrossega. Veurem quina resposta es dona l'Ajuntament. Gràcies per aquesta última hora i felicitats.